Després de la visita a Monument Valley del capítol anterior, per la tarda ens dirigim a la petita localitat d'Escalante, on passarem 2 nits per anar a veure el famós salt d'aigua Lower Calf Creek. El recorregut són 6 quilòmetres d'anada més 6 de tornada per al fons d'un barranc entre parets verticals per on corre un petit curs d'aigua que ens ajudarà a suportar la calor durant la marxa. El camí no té grans desnivells, però el terra de sorra fina junt amb l'alta temperatura de 38 graus faran que no s'acabi mai. Això sí, al final del camí trobarem la recompensa, un preciós salt d'aigua amb un petit estany en un entorn inoblidable farà que ja no recordem tot l'esforç que ens ha costat per arribar-hi. L'etapa següent ens portarà per una carretera desèrtica fins al Bryce Canyon National Park, que en si no és un canó, sinó més aviat un amfiteatre natural que s'ha format per l'erosió del terreny, per l'aigua, el vent i el gel. Des d'aquest amfiteatre es poden contemplar unes estructures geològiques úniques anomenades xemeneies de les fades. El parc conté la major concentració d'aquestes estructures del planeta, algunes de les quals de 60 metres d'alçada. Hi ha milers de pinacles semblants a les agulles de les catedrals, de colors vermell, taronja, groc, ocre o gris, que canvien en funció de la llum del cel, així com camins que s'endinsen en aquest laberint geològic que sorprèn a cada racó. L'etapa següent del nostre viatge serà la visita del Zion National Park,
Havíem previst la tarda per poder fer-la, abans de dirigir-nos a la propera població de Tocqueville per passar la nit. Vàrem entrar al parc per la carretera de l'est a través d'un túnel excavat a la roca de la muntanya, amb forats com finestres que donen al canyó. La millor opció per fer la visita, amb el poc temps que disposàvem, va ser deixar el cotxe a l'aparcament i agafar el bus que fa tot el recorregut del parc. El vàrem fer fins al final de la carretera, a l'última parada, anomenada Temple de Sinawava, per fer un tram del recorregut més visitat del parc, conegut com els Narrows, estrets, on el canyó s'estreny considerablement i s'ha de fer per dins del riu, cosa que no vam fer per manca de temps i tampoc perquè no duíem el material apropiat. Això sí, vàrem gaudir de la bellesa del lloc que vam fer caminant i també del trajecte amb el bus. Després de passar una nit a Tocqueville, havíem previst una parada al mirador de Horseshoe Bend, Corba de la Ferradura, però ens vam quedar amb les ganes, ja que l'accés estava tancat per obres i no ens vam poder aturar. Així que vam seguir el camí fins al canyó de l'Antílop, on vam arribar 2 hores abans del previst i per sort vam poder adelantar l'hora de la visita, que ja teníem reservada. Al lloc s'hi accedeix per unes escales metàl·liques que ens porten a la part més baixa del canyó, que anirem remuntant per passadissos estrets, guanyant desnivell en diferents trams d'escala, per sortir a la part alta per una petita esquerda excavada a la roca per l'aigua. El canyó de l'Antílop està situat al nord de l'estat d'Arizona, dins de la reserva índia Navajo. És un petit canyó estret anomenat de ranura que s'ha format durant milions d'anys en l'arenisca Navajo per l'erosió de l'aigua. Per la visita s'ha de fer una reserva i es fa amb un guia indígena de la nació Navajo que ens ensenya tots els racons i ens aconsella les millors fotografies. Vàrem fer moltes fotografies, ja que cada pas que donàvem
ens sorpreníem i quedàvem impressionats per les formes i els colors que canviaven a cada instant, en funció de la llum que arribava des de dalt. Després de la visita al canyó de l'Antílop, arribarem a la ciutat de Williams, Arizona, que es troba enmig de la mítica Ruta 66, amb tots els seus atractius pels turistes, on passarem 2 nits. A l'endemà farem la visita del Gran Canyón del Colorado, l'escenari natural més famós de Nord-Amèrica, on les dimensions són gegantines. Fa uns 400 quilòmetres de llarg entre els llacs Powell i el llac Mead i una amplada màxima de 29 quilòmetres, amb una fondària mitjana de 1.300 metres i una màxima de 2.000, que ha estat esculpit pel riu Colorado. Al llarg de tota l'extensió del canyó es pot veure una fascinant exhibició de colors, des dels vermells a les capes superiors fins als més apagats de les capes més profundes. Cada capa de roca ha estat exposada a la força de l'erosió que ha donat forma a aquesta meravella natural. La visita la varen fer seguint la South Rim, vorera sud, resseguint la major part dels miradors, fent el recorregut part amb els autobusos del parc i part per camins que recorren tota la vorera i que passen per indrets que treuen l'alè i no són aptes per als que tenen vertigen.